La vesprada del dissabte 6 de març es baixava el teló d'aquest primer acte de les activitats organitzades per la Societat de Festes d'Ontinyent per a celebrar el 150 aniversari de la Festa de Moros i Cristians de la ciutat. A les 4:30 de la vesprada eixia de la parròquia de Sant Carles la comitiva festera que acompanyava la imatge del Crist en la seva tornada a l'ermita de Santa Anna. Tal com s'havia previst, la comitiva del trasllat arribava a l'església arcivestral de Santa Maria al voltant de les 5 de la vesprada, on la imatge del Crist de l'Agonia visitava la patrona de la ciutat, la Puríssima Concepció. Els festers i els veïns que assistiren eren conscients del fet històric que s'estava produint. A causa del caràcter excepcional de l'acte, això explicava l'especial sensació que tots vivien, i per això el temple estava ple de gent que no es volien perdre aquest magne esdeveniment. L'afluència era tal que molts van haver de quedar-se esperant en l'exterior del temple, malgrat la fina pluja que queia sobre la ciutat. La imatge del Crist era portada pels anders fins al presbiteri d'aquest temple, on ja esperava la imatge de la Puríssima Concepció. Una emotiva i sentida trobada entre la patrona de la ciutat i el patró de les festes de moros i cristians. Rafa Ferrero continuava comentant el fet històric que estava succeint aquesta vesprada del 6 de març, ja que la imatge del Crist no havia estat junta a la Puríssima en l'altar major des de 1854, quan el còlera morbo produïa desolació i mort en aquesta ciutat. Finalment, i després de recordar tots els títols otorgats a la Puríssima des de la Societat de Festers, presidenta d'honor, insignia d'or i el primer tro d'honor entregava a la Junta de Festes de la Puríssima un estandard commemoratiu del 150 aniversari, sol·licitant que fora col·locat en un lloc destacat junt a la imatge de la Verge, mare i patrona, la Puríssima Concepció. La imatge del Crist eixia de l'església de Santa Maria i m'emprenia la seva tornada a l'ermita de Santa Anna, la processó recuperant aquell itinerari del segle XIX. Baixava pel carrer del Regall, arribava a la plaça Major i entrava en la plaça de baix pel Porxet, creuant el riu Clariano pel Pont Vell, pel carrer de la Cantereria i per la pujada de l'Escorxador ascendia pel carrer de Sant Francesc cap a la Lloma de Santa Anna. La comitiva religiosa anava acompanyada pels sons de la marxa processional al Morenet, composició musical processional que el jove compositor d'Ontinyent, Miguel Àngel Sarrió Nadal, havia regalat a la Societat de Festers del Santíssim Crist de l'Agonia, per aquest 150 aniversari i que s'estrenava en aquest acte. Sobre les 8 de la vesprada nit s'arribava a l'ermita, i després de la disparada d'uns magnífics focs d'artifici i de la interpretació de la marxa reial, l'imatge del Crist entrava en la seva ermita i era col·locada en el seu lloc, esperant la baixar en la setmana gran de les festes de moros i cristians per xafar altra vegada el poble d'Ontinyent.